Comencem? Bé, moltes gràcies per venir, com cada dimarts. Mm, volíem fer un parell de consideracions en relació bé, a, a la setmana i al moment eh, polític en el qual ens trobem. Eh, moltes qüestions de les que direm avui ja les hem dit i, per tant, insistirem en algunes qüestions i també deixarem un espai per, per aclarir tot allò que, que calgui, com fem sempre. En relació al debat d'investidura, i volem començar per aquí, eh, la CUP denunciem una vegada més que no té cap mena de justificació que l'estat espanyol vulgui intervenir de nou en aquest debat, vulnerant la seva pròpia legalitat i les seves pròpies normatives. Amb la nova decisió del Tribunal Suprem, l'estat espanyol de nou intervé indegudament sobre els tempos, els debats i sobre la mateixa sobirania del Parlament de Catalunya quan no té legitimitat ni autoritat per vetar candidats a la presidència de la Generalitat de Catalunya que han estat escollits pel poble de català en unes eleccions celebrades sota la més estricta legalitat espanyola, en unes condicions, com sabeu, de màxima excepcionalitat política. L'Estat ja va voler impedir la candidatura de Carles Puigdemont i ara vol tornar a fer el mateix amb Jordi Sánchez. No ens cansarem de eh, denunciar aquesta excepcionalitat i és important que no normalitzem mai l'excepció que colpeja la eh, societat catalana, les institucions catalanes i, eh, en general, el país. Com bé sabeu, la CUP Crida Constituent vam rebre eh, la proposta d'acord entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya en la vigília de la vaga general feminista que va tenir lloc la setmana passada. Faig un parèntesis per subratllar que celebrem l'èxit de la vaga, que va tenir una participació i un seguiment històrics, dels quals no volem deixar de felicitar el sindicalisme de classe que havia convocat la mateixa vaga general i, per descomptat, el moviment feminista, que ha estat decisiu en l'èxit de la convocatòria. Recordar també que la lluita feminista continua dia a dia en la quotidianitat de tots els espais, el domèstic, el laboral i el polític, en tots els àmbits de vida i que, per tant, la lluita feminista no és qüestió d'un dia, sinó és una qüestió quotidiana de dia a dia, i aquesta vaga general va ser un impuls i serà un impuls per a aquesta revolució feminista que estem vivint. Pel que fa a la proposta d'acord que ens va presentar Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, eh, ja, ho hem, ja ho hem dit, mm, les, la proposta que, que ens fan és des de la CUP Crida Constituent no veiem que hi hagi diferències eh, de fons respecte a la proposta que va valorar la nostra militància i que va acordar en el Consell Polític més grup d'acció parlamentària del passat, del passat 3 de, de març que les quatre diputades de la CUP s'abstindrien davant d'aquesta proposta de legislatura i davant de la proposta de candidatura a la presidència que hi havia. En aquest sentit, considerem, i per, Eh, com us deia, insistirem en algunes de les coses que ja hem explicat darrerament. Sabem i constatem que aquesta proposta continua tenint mancances importants en l'àmbit de la construcció i el desplegament de polítiques republicanes, en la concreció d'un procés constituent vinculat i articulat des de baix i especialment en la tripulació de polítiques socials i econòmiques orientades a treure privilegis als sectors que encara en mantenen per tal de garantir i ampliar drets socials, polítics i de tot tipus al conjunt de la població. I per descomptat també, a través d'aquestes polítiques republicanes, ampliar aquesta majoria social que se senti, per a que se senti interpel·lada pel projecte republicà. Dit això, en aquests dies eh, sentim a parlar molt de govern efectiu, però no sentim a parlar de la necessitat d'aplicar polítiques republicanes efectives. I entrant una mica més en el detall sobre el document, ens trobem un document que, si bé incorpora algunes de les qüestions que la CUP crida constituent en el procés de negociació ha posat sobre la taula com a qüestions imprescindibles, la majoria de les qüestions que, que s'incorporen i que s'atorguen a la CUP són eh, propostes que tant Junts per Catalunya com Esquerra ens traslladen matisades i podríem dir transaccionades, perquè la realitat, per exemple, és que la CUP Crida Constituent no demana una comissió d'estudi per la creació d'una banca pública. El que demana la CUP Crida Constituent és la creació d'una banca pública. Ho portàvem al nostre programa electoral i no érem els únics. Per exemple, Esquerra Republicana també portava en el seu programa electoral aquesta proposta i nosaltres posem sobre la taula una proposta d'aquest estil en què l'Institut eh, Català de Finances es converteixi, eh, es transformi en una banca pública que doni una estructura econòmica real al país i el que ens trobem és en una comissió. És des d'aquesta perspectiva que diem que entenem la proposta com a autonomista, per ficar-vos un exemple. I insisteixo en matisar que moltes de les propostes que heu rebut a través del document que us va fer arribar, que estan marcades en groc com a propostes que són de la CUP, moltes d'elles són propostes que han estat modificades i dic transaccionades sense l'acceptació de la CUP en aquest sentit. D'altres sí, d'altres les hem parlat, per exemple, en qüestió d'educació. La CUP va posar sobre la taula la necessitat de no renovar en aquesta legislatura els concerts eh, amb escoles que s'agreguen per sexe i així es va acceptar. També proposàvem que els diners que ens estalviàvem eh, amb aquests, eh, amb aquests eh, convenis, amb aquestes concertacions, s'invertissin en educació pública. Aquesta proposta, per exemple, no va ser acceptada. No? Intento com anar... Eh, puntejant algunes de les qüestions perquè s'entengui una mica millor de quan diem que aquesta proposta l'entenem com una proposta merament autonomista de què estem parlant. També en matèria de procés constituent. Sí que aquest document parla del procés constituent com un element de construcció republicana, però la CUP Cria Constituent considerem que cal concretar en quin calendari es durà a terme. Nosaltres vam proposar que el procés constituent s'impulsés en les fases ja definides eh, a través de la comissió de la legislatura passada eh, des de baix, impulsant debats territorialitzats, que hi participi la ciutadania eh, i que pugui de debatre i que culminés, per exemple, o que tingués un punt important en, el seu, en aquest mateix procés amb una multiconsulta en què es consultaria a la ciutadania sobre temes sectorials. Si bé aquesta multiconsulta apareix en el document, no apareix en cap mena de concreció, ni quina serà la seva vinculació, ni com es, materialització, es, materialització, es materialitzarà aquí en el país.